La mare li havia ensenyat des de petita a respectar els altres i a transmetre amor i bones maneres. Tendra i culta, a banda de l'oró, parlava 6 idiomes. Li agradava estar al corrent de les notícies del món i tenia una afecció poc corrent a Aurònia: llegir llibres. Però el fet és que si algú em veu fent una paret de totxos aquí a la plaça Manuel Bertran, organitzant un campus de futbol a Poal o presentant llibres al Teatre de l'Amistat, doncs que sóc el mateix.